¿Qué tal? ¿Cómo están? Uy, Carmen, ¿cómo estás? Muy bien. Bien, bien. Encantado. Y Nacho Catalán es el coordinador de Bellas Artes del Instituto. El 2001, amb l'ajuda de la Diputació de València, es va rehabilitar la coberta de l'edifici. Així, es van evitar les filtracions d'aigua, que estaven degradant les pintures de la capella. L'any 2011, la parròquia va presentar el projecte de restauració de tota la capella, valorat en vora 60.000 euros i elaborat per l'Institut Valencià de Conservació i Restauració de Béns Culturals, a la convocatòria d'ajudes de la Diputació de València per a la realització d'obres de restauració per a la conservació d'immobles de la província de València que tinguin valors històrics, artístics o d'interès local. Que poco a poco iban desprendiendo las pinturas. Este es el veraneo central, que ahora lo ven ustedes perfectamente terminado, pero tenía también los faltantes de la pintura que había caído. Lo primero que se hizo, aquí estamos retirando las sales y la suciedad. Aquí se está eliminando toda la suciedad con una goma de borrar especial, y esto también se hace a través de papel japonés para no llevarnos nada de la policromía. Esta se hace a base de geles y estos primero se mineralizan con pincel y luego se va eliminando con un hisopo. La cúpula, con esas manchas de humedad, con faltantes tremendos justo en esa parte, en ese pináculo, y ya pueden ver ahora todo lo que es la recuperación total. Que és important saber que l'Església i la parròquia també té un compromís amb el poble, i un compromís no sols pastoral, no sols moral, no sols ètic, sinó també un compromís en tot el que és el patrimoni municipal i en tot el que és la història de l'Ovella. Desde hace más de 20 años, nuestra parroquia está realizando un importante esfuerzo para la conservación y mantenimiento de su patrimonio cultural y religioso. La restauración de las pinturas murales de la antigua capilla del convento franciscano, cuya inauguración tiene lugar ahora mismo aquí, es exponente del amor de nuestro pueblo, de Bocairent, por todo aquello que conforma su identidad. De que anem a continuar recolzant la restauració d'aquest patrimoni i d'altres que han fet, per exemple, en aquest cas, com ho feien ja la parròquia de l'Assumpció de Nostra Senyora de Conservació i Restauració de les Pintures, és dir, o com ho han fet en l'Ajuntament, en la conservació de les bandes de música o en l'acondicionament de dos sistemes musicals. La veritat és que més de 200.000, quasi 200.000 euros des de l'any 2008 estem invertint en patrimoni i restauració i acondicionament del patrimoni de